Les Guilleries Sabassona és un dels espais naturals, agraris i forestals que formen l'Anella Verda. Un projecte que connecta els diferents indrets naturals que envolten la regió metropolitana de Barcelona. Un espai, aquest de Guilleries Sabassona, de 7.600 hectàrees, on patrimoni natural i cultural comparteixen territori, hàbitat, història. Estic envoltada d'aigua des que els humans, als anys 60, van decidir ocultar el poble de Sant Romà amb la construcció de l'embassament de Sau. Ara, puc contemplar els paisatges de l'espai natural des de les obertures del campanar que sustento. Un campanar, recentment restaurat, que és admirat per molts dels turistes que s'apropen a nosaltres. L'aigua que m'envolta és l'hàbitat de més de 13 espècies de peixos i aus, com l'ànec de coll verd i el bernat pescaire, que venen, procedents d'altres indrets europeus, durant l'estació hivernal. Una aigua que prové del riu Ter i de les abundants rieres que tenyeixen de blau l'espai natural, com la Riera Major. Arribo a l'embassament després d'un llarg trajecte que inicio al Montseny. Durant el meu camí, recullo les aigües de totes les rieres i els torrents de les Guilleries, com les de la Riera de Castanyadell, la qual ja ha begut aigües de torrents més petits. El vern, el freixa, el tiler i l'avellaner són els arbres que creixen a les meves ribes. Dins l'aigua, els barbs, les truites i les serps es mouen en llibertat, després de perdre la companyia d'anguiles i llúdrigues. Enmig del recorregut, reposa sobre meu una construcció feta pels humans, per poder-me travessar còmodament, el pont gòtic de Malafugassa. Així mateix, prop meu resten dempeus les ermites de Santa Maria de Vallclara, Sant Andreu de Vencells i Sant Pere de Castanyadell, totes elles del segle XII. Molt més antigues són les construccions erigides en territori del Sabassona. Comparteixo territori amb una bonica església preromànica, Sant Feliuet, i, tot i que una mica més allunyat, amb el castell que van habitar els barons de Sabassona fins l'any 1820. Vist, doncs, en un entorn noble, senyorial i amb molta història. La meva peculiar forma fa que els visitants, fent casa a la imaginació popular, comentin que sobre meu, antigament, es realitzaven sacrificis humans. Aquí, la gent viu en masies i al poble de Tavèrnoles, dins el nucli urbà de Sabassona. Seguint carena avall, en direcció Folgueroles, hi ha l'església de Santa Maria de l'Ademunt. Estic situada en una remota contrada on al segle III abans de Crist van instal·lar-s'hi els primers humans. El casol de Puig Castellet i el dolmen de Puig Ses Lloses, sepulcre megalític de 10 metres de llargada, confirmen aquesta presència. La meva història és un xic més recent, ja que em van construir l'any 1281. I així vaig passar a ser l'església més antiga del terme. Amb tot, l'edifici que contempleu ara és de mitjan segle XVII. Jo i la resta d'edificis històrics hem estat la inspiració del gran poeta nascut en aquesta terra, que estimava profundament. No és gaire obrador damunt la mapa, mon estimat poblet de Folgueroles. Són només una tilla al peu del nom de les ciutats superbes. Però Déu
l'ha posat entre les dues muntanyes capitals de nostra terra, com bri d'herba entre enormes miliaris. És un pal de telègraf a un toc a l'elèctrica corrent, que d'una a l'altra envia la bonança riallera o el temporal que udola com un monstre. Jacint Verdaguer ens visitava mentre es guardava els alzinars i les rouredes que sobresurten enmig del groc característic dels gresos de Folgueroles. Uns gresos que els picapedrers encara treballen per a la construcció d'habitatges i edificis notables com el castell de Bellpuig. Estic situat en un turó carener sobre Sant Julià de Vilatorta, però persisteixen només els murs del casal que vaig ésser al segle XII. A través d'ells aconsegueixo fitar l'església, les teulades dels carrers del nucli antic i el modernisme impregnat en les cases senyorials. També puc escoltar la xerradissa de la canalla que es diverteix al parc de les Set Fonts i el rebombori dels terrissaires mentre mollen cantis i torratxes. Amb la vostra visita podreu conèixer aquests i molts altres paratges ocults dins l'espai natural Les Guilleries Sabassona.